Bon dia, soc n'Àlex de primer F i en aquest vídeo us ensenyaré a fer l'experiment de l'aigua que no cau. Explicaré l'experiment pas per pas i el material que utilitzarem, així que sense més espera, comencem! Aquests són els materials que necessitarem, així que preneu nota. Un bal, una botella d'aigua, un full, unes tisores i un got. Primer, retallem alguns quadrats una mica més grans que la circumferència del got i ara us deixaré amb la càmera ràpida del procediment. Ja tallats els quadrats, posarem el bal en terra, per així si l'experiment fallàs, no plenar tot d'aigua. També si voleu podeu posar un drap baix el bal per tenir més protecció. Ja col·locat el bal, plenarem el got d'aigua, sense que vagi, i posarem un dels quadrats de paper damunt del got. Ens prepararem damunt del bal i sense por girarem el got i uau, l'aigua no cau! Què, us ha agradat l'experiment? A mi m'ha encantat i també m'ha agradat molt fer-lo. Si voleu més experiments, digueu-me-ho i en faré més. Adéu, us deixem tomes falses.